i la illa trontollava. Cras, cras, cras. Un perill s'apropava. Cras, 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 cras. Vet aquí una vegada una illa enmig de l'oceà. Semblava tranquil·la, però no. En allà hi vivia en Quetequer, un drac gran, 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 gran com un gegant, amb una bocassa immensa i tot d'escates que enlluernava i una gana que no se l'acabava. Cada dia es menjava gairebé mitja illa. I és clar, va arribar un dia que ja no hi havia res més per menjar. Bé, sí, es va llevar, molt d'hora, va mirar per aquí, va mirar per allà, i només hi havia el sol. Doncs va obrir aquella bocassa i d'una sola queixada de nyam se'l va empassar. Tot va quedar a les fosques. En aquella illa també hi vivia la Mot, una nena que cada matí es llevava, d'hora, per anar al mercat amb una panera al cap, amb tots els panets que la seva mare havia cuit, els havia de vendre. Aquell dia la Mot ho va veure claríssim. Va veure perfectament com en Quetequer s'havia menjat el sol. I no es va tallar ni un pèl, s'hi va encarar. Ei, tu, Quetequer, ja pots tornar al sol allà on era, que no ho veus, que fosques no es pot viure? Però en Quetequer, com si sentís ploure, no li va fer cap cas. Tot el contrari, li van agafant un per un tots els panets i se'ls va cruspir. I quan va acabar, la va agafar amb ella i també se la va empassar. Ai, la Mot, quan es va sentir en aquella panxa tan viscosa, pudenta i fastigosa, de seguida va voler sortir. Però clar, com que portava el ganivet de tallar els panets, el va agafar i va fer un tall a la panxa d'en Quetequer. Va obrir bé el forat, com si fos una porta. Va empènyer el sol perquè sortís i s'enlairés al seu lloc de sempre, entre els núvols. Ella encara va recollir els panets i va sortir i se'n va anar cap al mercat. Allà a terra, en Quetequer es cargolava amb aquella ferida a la panxa, no podia del mal que li feia, es queixava, però ningú li va fer cas. I ell ja es mirava ja al sol. Però mireu, ni aquell dia, que encara tenia gana, ni tots els dies que van venir, per més gana que tingués, el sol no s'hi va acostar. Sabeu què em sembla que menjava? La lluna. Us hi heu fixat que a la lluna tot sovint li falta un tros? Però la lluna no es queixa, no, perquè ella rodant sap créixer. Ei, que tota aquesta història que us he explicat, si no és mentida, vol dir que és veritat. El que és segur és que sap